Fa molta calor, que algú m'expliqui per què estiguem en maig i estem passant aquesta calor, o sigui, no pot ser que tinga que tirar 4 mesos suant com una porca cada vegada que grave. Hola i benvinguts a un altre vídeo de Llibres de l'Illa de Gont. Jo soc Roser i així parlem de literatura de fantasia i ciència-ficció. Hola, hòstia, que ja fa bastant de temps que no deia això. Feia molt, De fet, ho he mirat i l'últim vídeo era el de l'aniversari del canal, finals de febrer, i he dit, no pot ser, que estava convençuda que he fet un llibre després, però bueno, passa el desembre. Jo com això ho faig com a hobby, pues a vegades la vida em passa per davant, la vida vol dir, evidentment, plans, viatges, vacances i faena. I el que va passar que en febrer, març, vaig estar amb una tope de faena, que el cap no m'anava més, no tenia temps de molt més, ni de llegir, tampoc tenia moltes ganes de llegir, tampoc en aquell moment bloqueig lector, de la setmana de vacances, ara hem tornat i jo la primera setmana ho he d'haver gravat i així estem, tercera setmana de maig, no, última setmana de maig i per fi gravant-ho. Per sort tinc pensat els llibres dels quals vull parlar, el que no tinc preparat és el que direm, o sigui que tampoc sé, no sé, aguanteu un poquet, com dic que segons la meva feina és un hobby i faig el que puc, intento tenir una periodicitat, sobretot perquè per a mi el més important, més que el compte d'Instagram, és el canal de YouTube, és el que més m'agrada. I bueno, pues a poquet, a poc a poc anem a una lletra, tu. Avui vinc a parlar d'un llibre que jo crec que ningú coneixerà. No és que em faci veure la guai en plan de... simplement perquè no ha arribat. Vull dir, l'he comprat directament de la pàgina de l'autora oficial i ja us contaré un poquet com ha arribat aquest llibre, per què me l'he comprat i què me l'he llegit. I què me l'he llegit que no sé acabo de dir. Ara us explicaré un poc com vaig arribar a aquest llibre, per què l'he comprat, per què l'he llegit i pues, més o menys de què va. I concretament estem parlant de... No quiero una foto, ¿me enseñas? Foto, no me enseñas, ok. Y se me vuelve, a ver. Como pueden ganar control el tema de dibujos. Nosotros acabamos, no he dicho. Marco con acabat, sí. Nosotros acabamos, ¿vale? Bien. Bueno, Tears of the Wolf. Ja m'he cansat, no apareix a pantalla, però dona igual. Tears of the Wolf, d'Elizabeth Whitley. M'he cansat, no entenc, no sé com posar en pantalla gran el llibre. I don't know. Si dona així, no m'hi portada. Anyway, bueno, pues primer de tot crec que és important que digui que es tracta d'un llibre que jo crec que és el que es diu romantasy. Dic que jo crec, ara ho explicaré un poc més, i la cosa és que els meus primers passos en el romantasy no van anar del tot bé. Jo en el seu moment vaig fer una enquesta en Instagram, vaig escoltar els xics que faig, me rendix jo amb el romantasy o intento buscar més, i per la majoria no tinc cara a l'enquesta, no sé on estava, però m'han dit, xica, torna una altra oportunitat, perquè jo continuo pensant que el romantasy igual no, però jo és que sí que m'agradaria llegir una història de fantasia en què tinga la història romàntica tingui un pes important, perquè no ho trobo quasi mai, i llavors, tal. Llavors jo ja feia temps que seguia a l'autora perquè feia vídeos de broma, d'esquetxes i tal, que em feien molta gràcia, m'agradava moltíssim, i llavors un dia vaig descobrir que era escriptora. I ella deia que a ella no li agrada classificar els seus llibres com a romantasy, no perquè tinga res en contra, de fet a ella li encantava llegir romantasy, o li encanta, que està viva, però deia que no ho classificava com a romantasy perquè un poc el que jo us comentava, no? Romantasy no és un gènere del romàntic i per tant la seva principal és romàntica i el refum és fantàstic, per així ve la part de fantasia, no? Ella deia que ella més aviat escrivia històries de fantasia èpica, d'alta fantasia, on el pes de la història romàntica era un pes important. I vaig dir, vale, guai, mira, això és el que jo volia. Clar, com us comentava, esta senyora no ha publicat així, està publicada únicament en anglès, i com que este Nadal em van regalar el lector electrònic, vaig dir, mira, ja que vaig de viatge, li compro un dels seus llibres electrònics i me li llegís, que veuré què tal. Total que igual la tria que vaig fer no va ser la millor, perquè ja té, crec que, tres sagues principals. La més famosa, o la que té bàsicament completa, que són almenys 7 llibres, és la de Dangerous Assassin, i aquella sí que per si més una fantasia èpica. En canvi, esta ja de per si la sinopsi potser dona a entendre que anava més entenent del romàntic, però igualment jo vaig dir, bueno, dale. Ara avui parlarem un poquet i a veure vosaltres també que reflexioneu sobre això, però jo crec que sí tira bastant a romantasy més que no el que ja comentava condicalment en este cas. Però al mateix temps no, és que tinc així moltes coses, no cabe de tal, de posicionar-ho, però he de dir que l'he gaudit bastant més que l'Innombrable, les macles de sang, és que no, aquell llibre, no. Almenys així la paraula sexy no apareixia tant, ni en anglès, perquè la llegit en anglès no estava. Gràcies a Déu, gràcies a Déu, gràcies a Déu. I també m'ha agradat que no siguera que apareguera el senyor i de repente tinguérem una descripció minuciosa dels músculs pectorals. Chico, no me cal. No estava i jo era feliç, era molt feliç. Vale? Bien, ok. Com que no hem parlat encara de l'autora, començarem parlant
Pues ella és Elizabeth Wheatley, és una autora nord-americana de, segons escriu mateixa, alta fantasia i històries romàntiques èpiques. Ella és originària de Texas, de fet es va criar en un ranx perdut al mig del no-res, però actualment viu a Austin amb el seu marit. La seva primera novel·la publicada es titula The Key of Anathans, no sé pronunciar estos noms. I la va publicar el 30 de juny del 2011 quan ella tenia 15 anys. Poca cosa més trobaria a internet, no sé el que ha estudiat, no sé res més, però sí que sé que és escriptora, com us comentava, té bastants llibres i podeu comprar-los directament des de la seva pàgina web. A més, m'agrada molt, que és una persona que critica obertament i constantment la IA, és fantàstic. És una persona que, en quant a integritat, bé, ens cau bé, esta persona. De moment. Espero que no la cague. El llibre que ens ocupa ara mateixa, que és Tears of the Wolf, és la primera part d'una saga, perquè tinc entès, no sé quants llibres hi han publicats, de moment n'hi ha dos, Tears of the Wolf i Oath of the Wolf, i el nom de la saga en general es diu Wrath and Weeping, ràbia i plors, diríem. Tears of the Wolf, literalment es pot traduir com a llàgrimes de llop. El motiu per qual vaig acabar tirant més per este, no per l'altra història, és perquè es deia que tenia com una inspiració de mitologia vikinga, i a mi, com ja sabeu, m'agraden els vikings, i vaig dir, bueno, malgrat que la sinopsis pareix que siga més tenda romàntica que l'altra història, que va d'assassins i demés, vaig a veure què tal. I sí que és cert que tenia com un aire viking, però és una mescla entre aire viking, les Highlands escoceses, els irlandesos cèltics, un poc més que tot, però estava bé, vull dir, era una imitació diferent, era una imitació interessant i en un món curiós, la veritat. La història tal com es presenta i un poc la sinopsis, i la nostra protagonista, que és Brina. Ella és la neboda del rei actual i li acaba de demanar que accedisca a divorciar-la del seu actual marit i al mateix temps, aquell mateix dia o el més pront possible, casar-la en un altre, que és un lord, una espècie de lord d'una zona del nord que es considera com més bruts, més tal. Per què vol fer això? La qüestió és que ella, el marit que té actualment, és un senyor bastant més gran, que va ser un matrimoni polític que la mare de Brina va voler orquestrar-lo perquè ell tenia sang reial i volia que la filla tingués descendència amb sang reial. O sigui, estratègies polítiques. Aquest senyor ja havia estat casat, però la seva família havia mort i bàsicament vivia en un estat de dol constant. I Brin ho va passar fatal, no perquè la tractara malament, sinó bàsicament per la desídia d'ell. Ell la ignorava. Per a ella no existia. Llavors ella pensava que estic fent així, no entenc res. I a més, sa mare, d'una altra banda, no parava d'insistir-li que havia de tindre un descendent sí o sí. I ella li insistia al seu marit que volia tindre un fill sí o sí. I us podeu un poc imaginar el panorama en general d'aquella família. Ella, després de tindre el fill, què va passar? Què passa? Que tenim un món on també tenim aquestes espècies de vikings que fan aquestes incursions. Són un poble concret que viu encara més al nord, o sigui, viuen cap al nord, però que de tant en tant fan incursions per a robar i tal. Què passa? Que aquestes incursions van matar el seu fill, que tenia un any. I què va fer el seu marit? Absolutament res. I per això, per a ella va ser com la gota que va vessar el vas. Va dir, jo no puc seguir així, no pot ser que estigui estratègicament més igual que vaig encarregar aquesta persona, el que havia de fer, doncs m'he casat perquè el mare volia, doncs ja està, però és que el dolor que estic visquent no puc seguir. Llavors, com que és un tio, tampoc estava molt d'acord d'aquell matrimoni, no ho veia molt clar, tot i que és un tio és un poc pusil·lànime, us he de confessar, és el rei, però és un poc pusil·lànime, aquesta persona. Però va accedir a concedir-li el divorci sota els termes de desídia, de que el marit no està fent-se càrrec de la seva dona. En una societat bastant entre vikinga medieval en aquest sentit, no? I llavors, què passa? Ella sabia, perquè sa mare era una senyora amb poderío polític, que si no es buscava un marit pronte, sa mare la casaria si li donava la gana o li obligaria a tornar amb aquell marit o el que fora. Llavors, aprofitant que sa mare no estava allà, va dir, a mi casa'm m'és igual en qui siga, però casa'm ja. Què passa? Pues que tenim estos lords del nord, com us comente, que fa poc que han tornat a tenir un lord, perquè durant molt de temps havien sigut tribus que havien estat barallant-se perquè el rei anterior havia mort i finalment un dels descendents d'este rei es va aconseguir sobreposar sobre la resta, guanyar una guerra i era el nou lord. I ell feia temps que volia una dona que fora una bruixa, perquè sí, tenim bruixes, en aquest cas són totes dones, i la nostra protagonista és bruixa. De fet, sa mare és una de les bruixes més fortes, i ella i la seva germana havien sigut també bruixes molt fortes que havien lluitat en la guerra anterior que va coronar el seu tio rei. Però la seva germana va morir en batalla. No tenim important també, després ho veurem per què. I llavors un tio va dir, pues ja està, que la casa de la senyora en aquell, perquè a més, que tampoc li feia gràcia que estigui d'abrint amb el marit anterior, el que comentaven que aquell senyor tenia sang reial. I ja tot aquest tema de descendents reials no mola a ningú, i aquesta senyora tenia molt de poder, i a més una dona que era bruixa. No. Aquesta senyora d'allà dalt, per molt descendents que tinga, mai a la vida arribaran a ser descendents del tron, perquè no té sang reial i perquè bàsicament el repudien bastant d'aquells. Per tant va dir, vale, per mi perfecto, buscar-se ja està. Aquell senyor
arriba allà i diu, jo no me fio un pèl, no sé què està passant, jo porto 3 anys demanant una senyora dona bruixa i ara de sobte no només és que me van a una senyora, sinó que a més és la neboda del rei i a més l'he vista i la tia no és que siga una vella, no és que siga horrible, no és que siga decrèpita, no és que tingui ningú problema. Què està passant? Hasta mi volen enganyar, així demà volen atacar-me i rebentar la meva poblat. O sigui, el senyor no se fia, el qual és lògic que no se fia de les circumstàncies. Però bueno, tenen com una conversa amb Brin, no ho he dit, el senyor és Enric, el senyor Lord del Nord, concretament d'Ombra, és com es diu aquella zona, i bueno, diu, vale, vaig a fiar-me d'esta persona, perquè pareix que el que està passant és que està en un dol terrible i que vol escapar d'alguna cosa. Bueno, pues vale, pues... I a més, també és cert que ell diu, tampoc és que li puga dir que no al rei, per tant, pues me caso, pues pa'lante. I així comença un poc la història de com Brin se'n va cap al nord i com l'altre, bueno, com comencen a conèixer-se, no? Llavors, així és per això que dic que sí que veig bastant romàntica, vull dir, la història, pel que veieu, bàsicament, és d'estos dos. I dius sí i no. Per què? Perquè el motor principal, sobretot al principi de la història, és la superació del dol per part de Brin. Brin bàsicament està en un dol molt profund per la mort del seu fill, que no sap qui el va matar, i a més, segons anem avançant de la història, té pinta de que potser sa mare va tenir a veure perquè no volia que tinguera un fill, sinó volia que tinguera una filla, pel tema del tren dels bruixos, no sé quantos, ¿vale? A més, també veiem tot el ressentiment que té cap a sa mare, este tipus de personatge que té unes aspiracions polítiques molt grans i que les fa viure a través dels seus fills, que els obliga a fer tot el que ella vol per aconseguir aquell poder. De fet, ella considera que sa mare és la culpable de que la seva germana morira en la guerra, perquè, tant com us dic, ella crec que tenia 14 anys quan va entrar en la guerra, perquè sa mare va voler i la germana gran va morir per un error estratègic que de nou Brin pensa que va ser una cosa de sa mare, sincerament. Al llarg de tot el principi també veieu un poc com funciona esta màgia. Ella, la Brin, parla de que tot el món té Ka, que és com energia interna dels éssers vius, i la màgia al final és a través de ser capaç de captar este Ka i a través d'encantaris i demés, modificar-lo i ajudar-lo a, diguem que, o bé encaminar-lo al seu lloc, per exemple, quan hi ha un os trencat, li ajudes a reencaminar-se cap a l'os i que recupere l'os, un os trencat, una porta trencada, una peça de roba, com al contrari, trencar-ho i per tant també gastar una màgia com d'atac. Tot i que ella això no ho suporta perquè estava bastant traumatitzada per, com us comente, la guerra. També perquè l'any que quan va matar a la germana ella estava allà i va fugir, estem parlant d'una xiqueta de 14 anys, i pensa cada dia, se sent més responsable de la mort de la seva germana, pensa que no va fer prou per ajudar-la. Llavors, com us dic, tenim sobretot aquesta història de supervivència en el sentit de Brin intentant superar aquell dol, tant de la germana com del fill, però també alliberar-se del jou que és sa mare. Ella constantment té pànic perquè sa mare vinga i li obliga a tornar a casar-se amb l'exmarit, té pànic de que li faci alguna cosa al seu actual marit perquè veu que el marit nou és una bona persona, que únicament el cos que el vol estiga bé, i buscava una dona que fora bruixa perquè va molt bé per a tema de curar a la gent, per ajudar amb construcció de coses, per protecció, i perquè també si li ataca algú de fora sempre estava a tenir-los, no?, a nivell de poder. Però ell el que vol bàsicament és això, és protegir-los, i la respecta moltíssim, la cuida molt, i llavors clar, té por de vingar a sa mare i que el mate per la cara, perquè dius que aquesta senyora està un poc tururú. Què passa? Que part d'este camí de curar-se ella mateixa emocionalment passa perquè s'acaba enamorant d'este xic i este home li acaba fent veure la vàlua que té ella, perquè també té bàsicament l'autoestima per terra, per la mare que ha tingut, per la vida que ha tingut, per l'últim marit que ha tingut, i sempre s'ha considerat que no és prou bona, que mai serà prou bona amb la germana, que mai serà prou bona per a sa mare, va pensar que no era prou bona per a l'anterior marit, llavors també això és una carrera que ja porta i que va avançant, no? Per tant, en aquest sentit, podríem arribar a dir que és alta fantasia? Sí, tampoc volia dir que és romantasia 100%, perquè la història no va de al final com ella s'enamora de l'altre, realment, no? O sigui, és com part important de la història. Per això dic que me costa classificar-ho si és realment 100% romantasy o no és 100% romantasy. És com, no tinc clar com classificar aquesta història. No vos mentir. Què m'ha agradat? M'ha agradat tot el muntatge de la màgia, com està explicat. És molt interessant, m'agrada, que això ho he explicat un poc burro, però és molt guai com en els moments de batalla, per exemple, perquè n'hi ha batalles també, hem de segrestar, lluitar contra uns i contra uns altres, ataquen així, ataquen allà, com ella, com sent el Ka, com l'utilitza, com pot utilitzar per a curar, com per a matar, també. A més, es diu que com que cada llinatge, saga,
familiars més o menys tenen com la benedicció d'un déu, i la benedicció del déu, de la deessa de la família de Cynric, és la de la providència. Llavors la deessa, a través dels somnis, malsons més concretament, ensenya possibles futurs terribles amb temps per a que ell pugui canviar aquests futurs. El que passa és que moltes vegades no saben ni quan passarà ni què passarà i a vegades és com molt confús, però és un poder que té ell i a més té una connexió amb uns gossos molt graciosos que li dona també esta deessa i pot parlar mentalment amb frases curtes. Al final, el coneixement que té un gos no té la nostra màxima consciència, però això també està gràcies a aquests diferents poders que n'hi ha. Només coneguem el seu i sabem la deessa de Brin, però no li dona cap poder, almenys que sapiguem. Què també m'agrada? A mi, de tot el tema de la mare i tal, de les sorceres, les bruixes, em va recordar moltíssim els Bene Gesserit de Dune. Per què? Perquè segons acabes, un poc de spoiler, acabes descobrint el que volia la mare era que en aquell món per fi que era una reina que esperava que fos la germana, però la germana va morir en la guerra, per tant ara vol que siga ella, perquè diu que fa moltes i moltes generacions que la societat de bruixes, que no recordo quin nom tenia, també el seu nom, que recordo totes dones que estaven buscant genèticament trobar una filla, millor dit, de sang reial per a posar-la com a reina del país. De fet, quan Brim té un fill, un home, sa mare li diu no te preocupes, encara tens per tenir una filla. I tot això me recorda bastant a les Bene Gesserit. De fet, me'n recorda molt quan Jessica, a Dune, té de fill a Paul i la mare superiora, crec que si no me'n recordo com li diuen a la cap, enfadada li diu havies de tenir una filla, jo pensant, bueno, això ho decideixes, bueno, en Dune sí, se veu, així no era el cas. Però també tot este muntatge de, com us dic, dones que portaven molt de temps ja plantant les llavors arreu de diferents tribus, famílies i demés per aconseguir un dia arribar a que estava convençuda d'ella que anava a ser les seves filles i que de fet les va tindre amb l'única intenció de que foren reines i ells li donava bastant igual quan va arribar a casa, crec. Però bueno, que ella buscava únicament allò, no? És una persona que està moguda 100% pel poder, que no té... podem dir-li fins i tot entre psicòpata o sociòpata, perquè el que dic que ella no té ninguna estima pels seus fills, únicament són un mitjà per aconseguir el poder que ella vol. I amb el pas, diguem, de la història, tu vas descobrint com esta Brin també acaba acceptant que sa mare no l'estimara mai, perquè realment és que no l'estimada mai, perquè per ella no era la seva filla, és això, un objecte, un mitjà per arribar a la seva fi. Però esta estructura, tal com te la van contant, em va agradar. Va arribar un moment que pensava, no sé fins a quin punt tenim inspiració, Bene Gesserit, còpia, no diria còpia perquè no és un plagi, però la veritat és que es pareixia bastant les coses que diuen i com t'ho plantegen. Però tampoc sabem molt més. Jo crec que suposa que ho anem a prendre segons històries, perquè realment és que, com us dic, a nivell història, només saben que està aquest complot, que intenten que siga, bueno, intenten sequestrar de fet a Brin en un moment, i sabem un poc com està el món. És una novel·la molt de plantejament inicial per a que tu entres d'aquell món, però realment història allà no n'hi ha. Per això vos dic, ostres, el romàntasi no ho és. Costa, ja vegeu, estic repetint-me moltíssim. I a més, si ja vau veure el meu videocurs sobre romàntasi, generalment les històries de romàntasi tenen escenes explícites. Així va haver una escena explícita. A mi això m'agrada el fet que n'hi ha moltes, és que les de males de sang eren terribles. I a més les de ales de sang era com tot molt fuau! Així era una cosa bastant més sensata, realista. A més, tot el tema de la higiene i de la higiene sexual també crec que és bastant realista, és una cosa que també l'autora ho diu molt, el qual també s'aprecia, no? Que de repente, com estem en un món de fantasia, no. Una fantasia, no. Així n'hi ha gent que una setmana, Per favor. Higiene. Explica, no? Però està curiós, m'agrada el muntatge perquè dic bastant versemblant per al tipus de societat que ens estan muntant, el tipus de pobles on viuen, no? Però en general m'ha agradat, primer perquè a nivell com és escrit, però està ben escrita, no us diré que és la novel·la del segle, però està ben escrita. M'agrada que tracta aquests temes, tot el tema del dol, no és de repente arribar l'home i jo m'oblida ja, no. Ella té un dol molt profund, o sigui, va morir el fill d'un any que s'estimaven tota la seva ànima, evidentment, però també porta darrere el dol per la seva germana, porta el trauma de la guerra, porta més el trauma personal de sa mare que constantment ha estat tota la vida intentant fer el que ella volia per a fer-la feliç, per a que sigui orgullosa d'ella i fer aquell pas de dir és que mai és orgullosa de mi perquè mai seré prou i no passa res perquè és que el que aquesta senyora busca és bàsicament utilitzar-me i jo he de ser lliure i he de lluitar pels meus mitjans, per mi mateixa i per les persones que jo aprecio i estime. També a més, una cosa que no he dit, no sé perquè si té res a veure, però el Cynric li regala una cadelleta a Brina i el nom que li posa Brin a la cadelleta és Gin o Win, depèn com ho llegis, que quan el meu cap automàticament cada que apareixia la gosseta era com le Win, la Calegin. No sé, no crec que ho ficarà per
per ella, però em va fer molta gràcia que no fora este. Però bueno, crec que en general va ser un llibre interessant. Si seguiré o no llegint-los, pues no ho sé, però al final només hi ha un llibre més, com que són lectors electrònics, pues tampoc són molt cars. I pues igual algun dia me l'acabé en el següent, a veure com continua. Però jo crec que el Leños de las M'agradaria igual el que acaba fent és comprar-me l'altre i provar el primer tots que m'agrada, perquè saps que l'inici és molt, molt lenta, però està guai. I no sé, si vosaltres llegiu alguna cosa de romantasy o que està a prop del romantasy i voleu fer alguna recomanació, evidentment, deixeu-me en comentaris. Però jo, en quant a això, no tinc molt més a dir. Així que ja sabeu que si us agrada el vídeo, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al canal, molts de les xarxes socials per si voleu seguir per allà, que ja són més de 800 en Instagram. No entenc per què. I res, ens veiem a la pròxima. Adéu!